Quins patrons, quines idees, quines creences t'estan fent més mal que bé? Potser és bona hora per deixar-les anar. Si és, per exemple, la creença de doncs no sóc suficient o he de fer-ho tot sempre bé, he d'arribar a tot. Realment potser estàs fent moltes coses per intentar d'alguna manera mantenir aquesta creença i ja s'està desmoronant tot al voltant. O si és, per exemple, he d'agradar a tothom li ha de semblar bé el que faig, o tothom ha d'estar content amb el que faig, i no pots mai dir la teva, no pots mai contradir, no pots mai doncs, dir el que és important per tu, per por de i què pensaran, i què passarà, i llavors es trencarà la relació. Potser és hora de deixar-los anar. Jo no sé quin és en el teu cas, de vegades són patrons familiars, de vegades són creences molt arrelades, però és temps de poder alliberar-nos de tot això, perquè també les coses comencin a fluir amb una miqueta més de facilitat. Així que t'animo a poder comparar un moment, identificar i, mira, deixar anar és deixar anar. No es tracta de fer un esforç, sinó es tracta de deixar de fer un esforç. I potser cuidar la por que fa deixar anar, potser cuidar sostenir emocionalment el que es mou. Bueno, res, una invitació. Una abraçada, que vagi bé.